setmana passada, a la nit, a les 12, un superheroi famós que portava una capa de color vermell, uns pantalons blaus, un jersei blanc, un cinturó groc, unes sabates negres i un logo al jersei que hi havia la lletra S de superheroi. Va tenir un accident volant. Va tenir aquesta ferida a l'Àfrica. Va xocar contra un arbre perquè una vaca que tenia molta intel·ligència li va clavar una banya. La vaca, com era molt intel·ligent, el va portar a l'hospital. El superheroi va morir al cap de 3 dies. Van arribar els policies a casa de la vaca i la van portar a la presó d'animals. Ahir, a les 10:30 del matí, un grup de nens que es deien Pasteros van guanyar una copa d'or de lectura. El premi els hi va entregar a la Casa Blanca. Aquests nens havien estudiat molt, però no entenien gaire les preguntes. Per això, es van escriure les respostes a la mà. Els professors no se'n van adonar de que tenien les respostes i els nens van marxar corrents amb la copa cap a l'autocar. Avui al matí, un corredor molt veloç que anava vestit de negre i emmascarat amb una màscara de color vermell va robar un banc d'alta seguretat. Les autoritats no el van veure. Aquest banc estava a l'autopista i un radar que hi havia allà el va detectar. Un superheroi amb els seus poders va voler agafar-lo, però sense voler va caure en una roca. El corredor va escapar. S'ofereix una recompensa de 10.000 euros per qui el trobi. Fa 2 anys, el 2010, un gat blanc que tenia la cua molt llarga i una taca a l'ull va guanyar un concurs de patinatge a la plaça de Barcelona. Va relliscar amb el gel i quasi cau, perquè anava molt de pressa per guanyar el concurs, que hi participaven 10 o 11 patinadors i patinadores.